primera anada a Girona, de Josep Pla. L'Institut de Figueres en aquella època tenia, si hem de parlar clar, una mica de mala fama. Era considerat un establiment ple de lenitats, de capricis i de coses amables. A Figueres, deia la gent que parla d'aquestes coses, aproven a tothom. Diverses ànimes piadoses cuitaren a recordar-me aquestes negligències i això m'aigualí una mica a l'estiu. L'Institut de Girona era considerat, per contra, un establiment de costums acadèmics molt seriosos, per no dir sever. En el curs de les vacances es congrià en l'ambient familiar la necessitat de corregir les fàcils combinacions figuerenques amb un desplaçament a la immortal ciutat. I ajudar el fet que els germans maristes tenien a Girona un internat que permetia als seus alumnes seguir oficialment els cursos de l'institut. Això fou trobat plausible i jo em decidí internar-me des del 1 d'octubre en el Col·legi Gironí. Passà l'estiu i a primers de setembre començaren els preparatius de la marxa. Em compraren la roba i marcaren les inicials, la tia Teresa, que és tan cosidora i fruïa a cor què vols, el sastre envià el vestit d'uniforme. L'uniforme consistia, en realitat, en una gorra de les anomenades japoneses, amb un galó platejat i un anagrama sobre la visera xarolada, en la qual es combinaven dues lletres, una H i una M, Hermanos Maristas. Fins pocs dies abans de marxar no vaig parar esment en la importància que tenia aquella primera sortida de casa. M'hauria estat difícil d'endevinar amb la imaginació en què consistia ésser intern en un col·legi. El que em feu adonar que la cosa era seriosa fou descobrir que aquells últims dies la meva mare em mirava més que de costum, en silenci, amb una insistència estranya, amb una punta de llum de recança i de deliri a la vista. El primer dia d'octubre, un dissabte, hi hagué vaga ferroviària i els trens no anaven. Decidírem marxar de tota manera i fer el viatge en tartana. Enganxàrem la Perla, una euga vella que era com si fos de la família, carregàrem les maletes i paquets i ens acomiadàrem. Jo anava vestit de col·legial, americana blava i calça curta, coll i corbata, i la gorra amb l'anagrama, que era nova, dura i aspra. L'enravenament de la roba i de la gorra em donaven un punt de malestar i feia un dia trist i fred, moradenc, i plovisquejava. Em vaig posar a plorar i un vapor blanc em sortí de la boca i del nas.